Hola, què tal? El meu nom és Laura Calderón i soc la responsable de l'àrea de formació i consultoria de CEMER Catalunya Fundació. Com ja sabeu, som una entitat referent de formació. Portem una trajectòria de més de 20 anys formant els professionals del sector sociosanitari, professionals que treballen a persones grans i especialment persones amb Alzheimer i altres tipus de demència. Acompanyar persones que viuen amb Alzheimer o altres tipus de demència no és una tasca fàcil. Durant el camí de cures s'ha de tenir present que la persona és capaç de sentir i d'expressar-se, més enllà del llenguatge. Som éssers socials des que naixem fins al final. És per això que la nostra filosofia formativa es basa en el respecte, en la dignitat de la persona, posant en valor les seves necessitats, gustos i preferències, ja que donar suport, orientar i visibilitzar les persones amb Alzheimer i altres tipus de demència forma part de la nostra missió com a entitat. El catàleg de formacions del 2022 aposta per la innovació, la creativitat i sobre noves tècniques i tractaments. Per una altra banda, no formem únicament amb el catàleg, sinó que també fem propostes a mida de les entitats, tenint sempre en compte els seus objectius, la seva missió i les seves expectatives. Per acabar, també tenim un servei de consultoria que ens permet apropar-nos encara més a la realitat de l'entitat, ja que ens dediquem a assessorar en processos de canvi, en filosofies de treball i millores de competències. Si vols formar-te amb nosaltres, afanya't a fer la teva preinscripció. Les places són limitades. Us deixo aquí l'enllaç.